omfaloscòpia, és a dir, que un mira l'omfalos propi. Però el nom vulgar és ben adient i ben explícit. Ens agrada saber com som, què fem. Els resultats són biografies, autobiografies, estudis superficials o aprofundits de persones, llocs, institucions, etc. En ocasió de la celebració dels 25 anys i dels 40 anys de la Universitat Catalana d'Estiu, el 1993 i el 2008, respectivament, es publicaren per part de l'UCE sengles volums d'història de l'UCE. I el projecte de publicar el corresponent als 50 anys quedà estroncat per causes diverses, algunes de les quals econòmiques, altres la pandèmia, etc. Aquests llibres donaven una visió acadèmica i històrica de la nostra universitat, però ens mancava una tesi doctoral que analitzés de manera aprofundida els primers anys de la UCE. Això és el que ha fet Antoni Teruel. Excuseu, el doctor Antoni Teruel i Barberà. Amb una tesi sobre la Universitat Catalana d'Estiu entre 1969 i 1984, gènesi i consolidació d'un referent pancatalanista. Aquesta tesi la dirigí Miquel Nicolàs Amorós, doctor en Filologia Catalana de la Universitat de València, i es presentà i es defensà el dia 7 de març d'enguany en aquella universitat. El tribunal de la tesi estava format per experts de gairebé tots els països catalans, entre el tribunal titular i el suplent, com correspon a l'UCE. I eren Antoni Ferrando i Francesc, catedràtic emèrit de Lingüística de la Universitat de València, com a president, Rosa Calafat i Vila, titular de Filologia Catalana de la Universitat de les Illes Balears, com a secretària, i Alà Bailach i Ferrer, professor titular i director de l'Institut Franco-Català Transfronterer de la Universitat de Perpinyà via Domícia. Els membres del Tribunal Suplent, que no van actuar però hi eren i també els vull esmentar, eren Carme Gregori i Soldevila, titular de Filologia Catalana de la Universitat de València com a presidenta, Daniel Casals i Martorell, titular de Filologia Catalana de la Universitat Autònoma de Barcelona com a secretari, i Agustí Colomines i Companys, titular d'Història Moderna i Contemporània de la Universitat de Barcelona. El tribunal va qualificar la tesi d'excel·lent cum laude, és a dir, amb honor. Toni Teruel és un vell amic, alumne de l'UCE, i ell ho recorda ininterrompudament des de 1998, 25 anys seguits i 26 UCEs, en què era rector Miquel Porter i Moix fins a l'actualitat. Però Antoni no s'ha limitat mai a ser només alumne, sinó que participà en la fundació de l'Associació d'Amics i Amigues de la Universitat Catalana de Prada, Amics Prada, i durant 5 anys en fou president d'aquesta associació dedicada a promoure activitats en relació a l'UCE. Jo encara no ho és, però jo encara el veig com a president d'Amics Prada. La tesi d'Antoni, que naturalment és el resultat de l'estudi i l'esforç d'una sola persona, ell, podria ser el colofó acadèmic de tantes i tantes activitats que Amics Prada ha dut a terme durant tots aquests anys. Voldria felicitar Antoni Teruel per aquesta tesi, que ens retrata fil per randa els primers 15 anys de l'UCE i al mateix temps animar-lo o animar a altres estudiosos a elaborar les tesis corresponents als períodes successius després d'aquests primers 15 anys, quan sigui oportú fer-les. Enhorabona, Toni, per la tesi i enhorabona per l'UCE perquè ens mancava un document d'aquesta categoria. Passo la paraula a l'Ava Ilac perquè introdueixi l'acte. Endavant. Bé, bona tarda a tothom. Faré curt perquè així el doctor, aquí present i autor de la feina, pugui tenir més temps perquè és un treball molt gruixut. La proposta que em van fer a finals de l'any passat de formar part del jurat de tesi del Toni Teruel, quan m'ha arribat m'he sentit honorat i interessat, les dues coses alhora. Honorat perquè pensessin
algun professor de l'Universitat de Perpinyà per una feina feta des de l'Universitat de València, i encara que toqués un tema que també és de Catalunya Nord. Però com ho ha dit ara fa uns instants el Joan Domènec Ros, la perspectiva de l'UCE és de Països Catalans. D'una certa manera és normal que hagin pensat, però sempre fa ple de veure que des d'una perifèria pensen a l'altra punta del país. Interessat també perquè, evidentment, el tema toca directament Catalunya Nord, toca la llengua, toca l'universitat mateixa de Catalana d'Estiu, de Prada, i per tant és força interessant de veure quina mirada hi ha sobre aquesta eina, aquesta entitat, aquest moviment, tot el que hi ha entorn de la creació d'aquest moment especial de la història en termes de llengua, d'eines de catalanitat. I, evidentment, encara més interessant perquè, com s'ha dit, és la primera tesi que es fa sobre l'UCE. És un treball important, de seguit es veu quan es consulta la feina, té un gruix notable d'investigació, de resultats, són 2 volums, 900 pàgines, per tant ja amb això es veu que es nota que realment hi ha matèria, hi ha treball, hi ha resultats. És una tesi, una feina que diria que és atípica i a la vegada davantera, obre camins per continuar, ho ha dit fa un moment Joan Domènec Ros, planteja hipòtesis per entendre la història recent del catalanisme, de l'evolució de la llengua a Catalunya Nord, i jo crec que més enllà de Catalunya Nord. I és una visió també interessant perquè és des del País Valencià. I no sempre sabem les mateixes coses o de la mateixa manera des de València que des de Barcelona o de Girona. No dic que no sigui interessant la visió que hi ha des de Barcelona o Girona cap al nord, però de vegades pot comportar uns certs límits i es pot tenir una consideració més atrevida o potser més empàtica des d'altres perifèries dels països catalans. El que volia remarcar també és la tasca compromesa de Toni Teruel, compromès amb l'UCE, ho ha dit abans, compromès amb la llengua, compromesa amb la construcció del país, Països Catalans. Ha buidat durant anys arxius, documents, els ha fet més que buidar, els ha salvaguardat, els ha posat a recer d'una desaparició possible o d'un oblit, ha entrevistat desenes de persones directament relacionades amb la creació, l'organització, l'existència de l'UCE, i especialment interessant l'escriptura de l'origen, dels orígens, els 15 primers anys i de la història de l'UCE. Es tracta la història, es tracta la qüestió del català, del catalanisme a Catalunya Nord, si se n'ha parlat d'arrels, de bressola, d'evolució sociolingüística, de la presència del català a la Universitat de Perpinyà, de moltes coses. Segurament també el Toni Teruel a vegades tendeix a basar-ho tot, molt, massa, no ho sé, en l'UCE, per explicar la feina, la llengua, el que existeix al país, a Catalunya Nord. És un viatge, me sembla que explicable i en certa manera normal, que compensa una certa sotsvaloració habitual d'una manifestació, l'Universitat Catalana d'Estiu, una manifestació que me sembla sempre
extraordinària, que és a fora del que tenim el costum de viure durant la resta dels dies de l'any. El mèrit de l'autor de la tesi, del doctor, ara sí que li podem dir doctor, és d'obrir vies per un treball encara més exhaustiu sobre l'UCE, com ha dit abans Joan Domènec Ros, sobre l'UCE, sobre Catalunya Nord i amb sempre aquest enfocament de països catalans. Res més i doctor, endavant. Moltes gràcies, doctor Joan Domènec Ros, doctor Ala Batlle. En primer lloc, agrair la presència a tots els que heu deixat altres coses per a venir a aquest acte, a fer-me companyia en tot cas, per a fer extensiva la lectura o la defensa de la tesi que tingui lloc el dia 7 de març proppassat. Bé, abans de passar endavant, he de reconèixer en primer lloc per què vaig fer la tesi, qui em va animar a agafar aquest tema per a que començara la recerca, que va ser un antic professor meu, encara actiu en la Universitat de València, el doctor Miquel Nicolàs Amorós de la Universitat de València. Moltes gràcies, ell ha estat clau per a aquest procés. En segon lloc, abans de passar endavant, comentaré acabant que he fet unes entrevistes, uns enregistraments que han sigut fonamentals, tot i que després han hagut d'acarar, contrastar amb la documentació formal, escrita, publicada, però crec en el deure d'agrair la tasca de les persones que ja no són. Per ordre del traspàs, un gran amic, el doctor Lluís Marquet i Ferigle, que va faltar l'any 2011. En segon lloc, el metge de titulació, humanista, historiador, Oriol Casassas. En tercer lloc, Francesc Vallverdú. Després, l'estimat Llorenç Planes, del 2016. A continuació, Pere Verdaguer, que ens deixa el 2017. Després, Roser Casina, el 2019. Salvador Giner, el 2019 també. El Joan Alegret, recentment, el 2021, i fa poc, professor meu també, Vicent Salvador, de la Universitat de València. Dit tot això, evidentment, agrair tota la gent que ha col·laborat en l'acte. La idea de procedir en aquesta investigació s'havia d'estructurar molt bé perquè, tot i haver-la limitat a un període curt, relativament 15 anys, era extensíssim per la quantitat d'informació que s'havia de treballar. No estava massa fàcil l'accés, tot i que hi havia arxius que es conservaven a la Universitat Autònoma, en alguns arxius particulars, i bé, aleshores, dins d'aquesta primera fase, el que vaig intentar és contactar amb alguna persona significativa que em podia guiar en tot aquest procés. Aquesta persona, a la qual aprofite per a homenatjar, era el que va ocupar el secretariat del període de temps després del grec, del grup Rossellonès, que va ser en Joan Ané i Ribes, el qual homenatgem plegats amb l'oferiment de material físic del document de la tesi.
Joan Ané va ser clau perquè ell en donà accés al lloc on es conservava part de la documentació que no havia passat al patronat. La documentació, com corresponia, va passar al nou organisme que gestionava la universitat, però alguns documents o no interessaven o s'havia d'expurgar, però també era una llàstima fer-los desaparèixer. Aleshores, mitjançant Joan Ané, em presentà al director del Departament de Periodisme de la Universitat Autònoma de Barcelona, l'amic doctor Eugeni Giral, i ell controlava els dipòsits d'informació de la Universitat Autònoma i em va donar accés a aquesta documentació, la qual vaig estar jo escorcollant durant un mes que vaig estar de resident com a professor visitant en la Universitat Autònoma de Barcelona. I ara ja comença. Ens devem, evidentment jo pertany a la Universitat de València i com a una part de la xarxa Vives d'Universitat pertany també a l'administració de la Universitat Catalana d'Estiu. La tesi la titulàrem La Universitat Catalana d'Estiu entre 1969 i 1984. Gènesi i consolidació d'un referent pancatalanista. Això és l'índex, com està estructurada. Hi ha una part prèvia d'antecedents, informació preliminar, i després es distribueix en 7 grans apartats, en 7 grans capítols, per a passar a unes conclusions i, finalment, a una bibliografia. Capítol per capítol, en la part de la introducció hi ha una justificació de la recerca, per què s'ha fet i com s'ha fet. Per a portar-la a terme vaig primer, mitjançant Joan Ané i el seu cercle molt immediat, contactar amb els primers informadors. El primer informador de tots, a part del que ja havia parlat amb el Joan Ané, va ser el doctor Toni Lloret. Antoni Lloret, doctor en física nuclear a Ginebra i després a Estrasburg. Actualment viu a Barcelona, no sé exactament, però ja molt gran. Després vaig tindre oportunitat, entrevistant-lo a ell, de contactar amb Elisenda Puig, amb Josep Maria López Llaví, Francesc Vallverdú, Narcís Garrolera, que feren una presentació de la universitat a l'Ateneu Barcelonès, i després, a través o gràcies a Elisenda Puig, vinguérem a Perpinyà a fer les entrevistes que podíem fer de moment a Catalunya Nord. I la primera cosa va ser anar a Sant Nazari, on entrevistàrem a Llorenç Planes i a la seva senyora Montserrat Biosca, que també ens acompanya, i a més es convidaren a dinar i passarem una estona molt interessant i bé, que es conserva enregistrada per si en algun moment es vol digitalitzar, està a disposició. Eixe mateix dia, de vesprada, anarem a entrevistar el mític Pere Verdaguer. Estava comentant abans en Pere Manzanares de Radio Arrels que l'enregistrament, la gravació que tenim del Pere Verdaguer és de 4 hores. 4 hores parlant, que vol dir, no ho sé, però més de 2 mesos
per haver-ho de transcriure, per haver-ho de passar, i després d'ahir analitzar-ho, extraure el que fora i després contrastar en documents escrits dels quals ell era en part autor, però altres autors, Terra Nostra, Ramon Gual, i la premsa catalana en què ell intervenia, de l'Independent o de Midi Lliure, d'aquí dalt, o d'altres periòdics, altres publicacions del sud. Després, més a poc, ja vaig entrar en contacte amb molta altra gent, el Jordi Mir, que ens acompanya, el Jaume Sobrequés, que també ens acompanya, Manel Oller, altra gent que està aquí present i que em va donar tota la informació que va poder en el seu moment. Bé, els objectius, en tot cas, el que es tractava és demostrar quina importància tenia el grup que se li va ocórrer la idea de fer Universitat Catalana d'Estiu com a tal, o simplement fer unes jornades més d'estudi. Les jornades d'estudi venien fent-se des de l'any 63 a Perpinyà i es feien a setembre, en règim obert i sense més. Aleshores es feren el 63, el 64 i el 65 per el grup Rossellonès d'Estudis Catalans, per el grec. L'any 66 ho feren en coordinació amb el grup d'estudis occitans a Tuïr. I bé, ahir hi hagueren unes polèmiques i unes situacions molt partidistes i l'any 67 no es feren aquestes jornades. L'any 68, a instàncies del grup cultural de la joventut catalana, que no eren ni més ni menys que el sector jove dels que formaven el grup rossellonès, és a dir, els fills dels seriosos, per dir-ho d'alguna manera, del grup rossellonès, el seu activisme els portava a organitzar coses pel seu compte sense dependre dels pares. En aquest interval es va produir els grans moviments, revoltes de l'any 68. Concretament aquí, a la Sorbona, el maig del 68, el maig francès, però a tot arreu. A Berlín, el record de la Gina de Mao, a Mèxic, a Beckerley. A molts llocs l'any 68 va tindre una intensitat de revolta molt important. I això va motivar que, d'alguna manera, un sector de població volguera prendre la iniciativa per la seva part. Aleshores, a través d'una persona que era secretari del grup rossellonès, es va fundar el grup cultural l'any 67, a través de Pau Roure, es va fundar un grup i aquest grup va promoure continuar les diades que s'havien suspès l'any 66, es feren l'any 66, l'any 67 no es feren i es tornaren a fer l'any 68. Però amb una diferència, que en comptes de fer-se a Perpinyà, es farien a Prada. Perquè Prada era simbòlica, Prada havia acollit exiliats a Pompeu Fabra, a Pau Casals, tenia l'encontre cinematogràfic, les trobades de música clàssica. Bé, Prada tenia un significat especial, a més per la zona del romànic que representava Cuixà, el monestir de Sant Miquel de Cuixà, de Sant Martí del Canigó en si, vull dir que es va triar Prada. Aleshores contactaren els joves amb els grans que tindrien 40 anys, no en tindrien més. I a través de Pere Verdaguer, que tenia contactes, parlaren amb l'alcalde de Prada, Pau Alduy. Sí, després l'Alduy va ser després. I aleshores va donar totes les facilitats. Aquest centre s'havia acabat de construir i era pràcticament nou. I el primer any que es feren coses, aquest estiu,
es va cedir el centre, s'havia fet el curs, s'havia fet en aquest centre nou, i quan arriba l'estiu el centre es queda a disposició de la municipalitat per a que organitzi actes, trobades i el que siga. I el Val de Monestir va facilitar el centre, a més en unes condicions especials per a que hi haguera allotjament, el menjar i els cursos i tot el que siga. Aleshores, es va coorganitzar entre el grup cultural de la joventut catalana, que era el sector jovenívol, i el grec. Bé, n'hi ha moltes coses que podem comentar al respecte, però el principal argument era que estava en una situació crítica pel que feia a la llengua. La llengua sempre, des del 1700, que el Lluís XIV ja la va prohibir definitivament, a partir del 1659 del Tractat dels Pirineus i tal, que ja s'havia anat deixant de banda i tal, el 1700 ja qualsevol cosa que es fes en català, l'església, els documents notarials, estava d'alguna manera limitada, censurada, però l'amenaça era que perdien valor els documents legals si no es feien en la llengua de l'imperi, en francès. Aleshores, a partir del 1700, bé, i això va continuar segles, a cada vegada pitjor, però això encara ho va empitjorar les dues guerres mundials. La Primera Guerra, però especialment la Segona Guerra Mundial i la recessió de l'idioma propi de la zona, que era el català. Aquesta zona se sent catalana, és a dir, Catalunya d'allà és Catalunya espanyola, però aquesta zona no és ni Catalunya francesa ni Catalunya, és Catalunya. Per tant, ells quan diuen que són, ells són catalans. Una altra cosa és que són catalans francesos, que a Espanya això no està tan clar si els catalans són espanyols o no, o sí que està clar. Bé, aleshores el que s'està reproduint, que és una de les coses que se'm va comentar quan es va llegir la tesi i que demane disculpes. Jo tenia una font concreta, segurament manipulada, però s'ha comprovat, tot i que jo havia dit també al tribunal que s'havia comprovat i que bé, jo en la tesi ho deia al contrari. Deia, primer, sigueu nets, neix d'espirits, neix de pensament, d'intel·ligència, per tant, parleu francès, que és la llengua que toca. Bé, això encara es conserva en un lloc, però dient primer, parleu francès, parleu francès, soyez propres. Demano les disculpes pertinents perquè el tribunal en tot cas me va dir està a la inversa. Bé, el que en tot cas comptava era el sentit que si s'ideologitzava en l'escola ser d'una manera o ser de l'altra. Clar, condicionen els centres educatius, condicionen. Bé, en la situació aquesta el que es tractava per l'esperit precisament de les revoltes que es donaven a tot arreu, reivindicar el que era la seva forma concreta de ser. I aleshores la seva forma concreta de ser era la catalanitat. Però la catalanitat començant per la llengua i la cultura, les tradicions i la forma de ser. La zona del sud francès era més deprimida pel que representava a la indústria productiva i, en canvi, era rica en el sector primari de l'agricultura, de la mineria en algun moment determinat, no sé si de la pesca a les zones costaneres, però, en tot cas, tot això anava en retrocés davant de la industrialització de les zones més al nord i més cèntriques. Què passava? Que la gent jove, per a trobar faena, aquí era complicat la faena, aleshores havia d'emigrar a les zones on les possibilitats laborals eren fàcils. Per a emigrar a altres zones, evidentment, havien de dominar la llengua d'eixes zones, que era el francès. Per tant, la gent parlava francès.
per anar-se'n fora. I al contrari, quan la gent arribava a una edat com la que podem ara gaudir alguns i tornava als seus llocs d'origen perquè d'alguna manera els tenien interioritzats, la gent jubilada tornava a les zones d'origen. Però molta gent també, que no era d'aquestes zones, venia d'altres llocs perquè aquí el clima era més benigne, la situació de tranquil·litat era molt més bona, per tant, la mateixa migració d'uns llocs a altres feia que vinguera també molta més gent que parlava no més francès sinó català, per tant, la llengua estava en una situació complicadíssima. Bé, en les entrevistes, la primera entrevista de totes, que vaig dir que la va facilitar Joan Ané, la primera entrevista de totes, la vaig fer al doctor Toni Lloret, i així està una mostra, les tres primeres, una mostra de les persones que intervingueren, que va ser Elisenda, que me va acompanyar, sempre m'ha acompanyat per a tot el que siga, tot i que en aquests moments ella era catedràtica de catalana, filologia catalana en un institut i estava en edat laboral, però no he tingut mai problema per acompanyar-me el Toni Lloret i jo en l'Ateneu barcelonès. Després, en un altre costat, també intervingué i també participà en aquesta primera entrevista el Toni Lloret. A la part de baix de la dreta és el moment que tinguérem l'entrevista en Sant Nazari, en casa de Llorenç Planes i Montserrat Biosca. Montserrat Biosca no és nord-catalana, però gràcies a la primera universitat d'estiu va conèixer el marit, que era professor, enginyer agrònom, professor de la Universitat Catalana d'Estiu, ella era professora de llengua, va vindre a la universitat, bé, es conegueren i ahir continuaren fins que ens va deixar el Llorenç, també producte de la primera Universitat Catalana d'Estiu. A continuació, l'enyorat Pere Verdaguer, que ja no està, però sí que està la Gineta Bernat, la Gineta Verdaguer, que està al costat. A la part de baix no estan el doctor Oriol Casassas, metge de professió, però que ell se sentia... Ell comentava, i ho reproduïsc en la tesi, que ell venia com a especialista en llengua i en història, que la medicina ja hi havia altres que se n'ocupaven. Com estem d'hora? I a l'altra part està el doctor Salvador Giner, que en aquest moment ocupava la presidència de l'Institut d'Estudis Catalans. Així que jo sàpiga, sí que estan Roser Latorre, també una gran amiga, perquè tot i que era professora, una anècdota és que jo vaig anar una vegada a la seva classe, un altre company que avui treballa en el Ministeri d'Universitats a Madrid, i jo anàrem a la seva classe i ens va fer fora. Es va tirar fora perquè nosaltres érem filòlegs, nosaltres érem de filologia, i vosaltres a què veniu així a aquesta classe? Simplement nosaltres anàvem perquè ella estava considerada pedagògicament com a excepcional. I aleshores volíem veure quina pedagogia, quina forma tenia d'aplicar la seva didàctica per a que la gent que no sabia la llengua o que la sabia molt poc la coneguera. Però bé, no ho aconseguirem. A l'altra part, l'Enric Larreula també és fruit com a professor de l'Escola de Magisteri de la Universitat Autònoma, també és fruit de la primera Universitat Catalana d'Estiu, perquè el professor, que crec que era el Josep Maria Llombart, va demanar a algú que escriguera alguna cosa del públic de la classe que volguera escriure unes coses a la pissarra i va eixir ell de voluntari.
Bé, en eixa classe, una persona, quan van acabar, li va dir que si faria classe en la seva escola, que necessitaven un professor de català a Barcelona, les zones d'immigrants de Barcelona, i ell no era ni mestre. Bé, es va reciclar, va estudiar i va acabar de professor de didàctica de la llengua en magisteri en la Universitat Autònoma de Barcelona. Gran novel·lista, té molta obra publicada. Després, Carles Castellanos, el vaig entrevistar aquí a la universitat. Està el Quim Auladell, m'havia aparegut per algun lloc, sí, i bé, que també m'havia donat alguna informació, Carles Castellanos, l'Agustí Barrera, després un valencià, l'Enric Monsonís, que portava les colònies, el grup de la Universitat Jove, a sota el Carol Rovira. Després el Batlle de Prada, que no el vaig entrevistar, però bé, venia molts anys abans de ser el premier del govern francès. Bé, així és molt significatiu per a algú que ho pugui recordar el primer intendent que va haver a la Universitat Catalana d'Estiu, l'Olivier Villalonga, que anàrem a entrevistar-lo, el Toni Glori, que també ens acompanya i també ens ha informat, anàvem a entrevistar-lo al càmping, a la casa d'ell, que regentava un càmping, i bé, va ser el primer i el que va saber traure endavant les grans aglomeracions quan la universitat va ser capaç d'allotjar 1.200 persones quan la capacitat màxima era de 500. I quan va ser capaç perquè la gent poguera estar aquí, en habitacions de 6 llits, en aquell moment eren 6 llits per habitació, sense que arribara els separadors al sostre i tal, posar 11 llits en habitacions de 6. Quan jo em quedava en aquestes habitacions eren ja de 4, estaven un poquet més amplets, però en habitacions de 6 posar-ne 11. I s'anava a altres escoles d'internat, a Perpinyà, al Liceu Aragó, el que siga, a que els deixaren llits o somiar-se en potes o el que siga per allotjar, imagineu-vos, de 500 persones, que era la capacitat normal, habitual, perquè això era un internat per als poblets de la rodalia, d'acollir en un lloc de 500 persones 1.200. Ara no s'autoritzaria això, simplement per sanitat, pel perill. El primer any que la gent va arribar als 1.000 també va haver una epidèmia de colitis, de còlera. Aleshores, el metge del recinte, el que estava habitualment, estava ajudat per 4, 5, 10 estudiants o recent llicenciats que venien de Barcelona. Era la primera pràctica que feien, la feien així. I va haver dia que hi havia 100 persones afectades de còlera en un dia. I ells s'eslaiaren, va arribar a un moment que es feia por, que així començara a morir-se la gent en tanta quantitat de gent. Preguntaren als serveis centrals de Perpinyà i es digueren que res, que això passava en un dia, que begueren aigua embotellada i que va ser producte de l'aigua, el canvi de l'aigua, que begueren aigua embotellada i que el mateix virus s'autoimmunitzava i no passava res, però que en moments crítics. Era quan estava l'Olivier Villalonga. Bé, un dels fundadors, per no dir el fundador, en tot cas el que va establir d'alguna manera el nom d'UCE, perquè a París, a partir del maig francès, es feien universitats crítiques d'estiu. Aleshores, el senyor aquest que ens acompanya, a la part de dalt, Miquel Mayol, que va ser europarlamentari per Esquerra Republicana. Ell va intentar adaptar-ho a la nostra realitat. Nosaltres som catalans, per tant, la Universitat Crítica d'Estiu de París serà Universitat Catalana d'Estiu i es quedava la mateixa sigla. Va ser el Miquel Mayol, que va ser un dels joves, era més gran que els altres,
3 o 4 anys més, però quan els altres estaven començant en la universitat tradicional, ell havia acabat dret. Aleshores, ell era advocat i ell sabia un poquet més. Bé, aleshores, del grup cultural de la joventut catalana, ahí estem, en una trobada a Perpinyà de les diades de la Bressola, la Bressolada. I així és l'altre que estava també en els joves, en ell, dels fundadors del grup cultural de la joventut catalana, que va ser l'Andreu Valent. Així tenim a les primeres persones que estigueren en administració. La universitat és possible per tot, pels alumnes. Si no hi haguera alumnes, sobrem els professors o sobren els professors. Pels alumnes, pels professors, però per als administradors, per la gent d'intendència, dels serveis. Si no estiguera aquesta gent, els altres tampoc podrien tirar endavant. Les primeres administradores foren Gineta Verdaguer, l'esposa, la muller de Pere Verdaguer. Per què la muller? Perquè la gent venia per amor a l'art i per amor sentimental, perquè cobrar no cobrava ningú. Aleshores, la Gineta Bernat, que era Gineta Verdaguer, de nom de casada, i l'altra senyora, que és molt gran també, la Gineta Pons, coneguda com la Gineta Bissa. Va ser la que s'encarregava de l'allotjament del professorat. Viu a Ribesaltes. Encara. I nosaltres aquí segurament ens veurem demà. Després, un dels animadors de la música folk, Matías Masarico, en el sac de cançons, instruments prefabricats. L'últim, Reinald de Díez, també dels joves, enginyer. Bé, la part de baix, aquí. Reinald de Díez és enginyer, és diaca i l'entrevistarem fa poc. Bé, continuen la distribució dels apartats i en el primer capítol parlàvem dels antecedents, de la situació lingüística de Catalunya, dels moviments pancatalanistes. Bé, així s'havia de recordar una cosa. A part de les diades i del que si la universitat era producte del maig francès o no era producte, es va produir en aquell moment. Per tant, tot el context condiciona. És o no? Verdaguer dia que no. Maiol dia que sí. El que està ben clar, s'haguera produït igual si haguera estat el maig francès o no? No ho sabem. Possiblement sí, no ho sabem. Però que en tot cas va ser en aquell context. I bé, els joves eren molt contestataris, molt rebeldes en aquesta situació i bé. Sembla que la primera universitat es va fer l'any 69 continuant l'organització o la coorganització entre el grec i els joves ja com a universitat aquí, aquest institut. Les primeres diades es feren en el 68, però en règim obert, en l'Ajuntament de Perpinyà i de Prada i en règim obert, sense menjar ni res. I el següent any, l'any 69, ja foren en règim d'internat, menjant aquí i tot es feia aquí i sota la denominació d'universitat. Sembla que l'origen són les diades. En una conferència i un llibre que va editar el Ramon Gual no fa molt, va parlar d'unes diades de cultura catalana que es feren a Prada en 1947 i que d'alguna manera, si parlem de coses que s'han fet a Prada per la cultura catalana, bé, ja s'havien fet unes diades, per tant, és una hipòtesi que es planteja com possible origen de la Universitat Catalana d'estiu. El maig francès és una postura molt justa, molt lògica. El sentit era defensar la catalanitat,
Això quan passava l'any següent, l'any 70, ja va ser d'una altra manera. El grup, el conjunt de joves es trobaren incapaços perquè econòmicament no podien i va agafar tota la responsabilitat el GREC. Per tant, la universitat a càrrec del GREC va ser a partir del 1970 i els joves ja quedaren en un altre lloc, tot i que part dels joves continuaren en el GREC, en l'associació del GREC com a membres de la Junta. Bé, i això va ser així. El canvi quin va ser? Que en comptes de ser tan reivindicativa i tan contestatària de la zona, va ser més en la línia universitària, és a dir, començar a introduir la idea de les especialitats acadèmiques convencionals de sempre. I a cada vegada ha anat a més, tot i que en el moment determinat que ho va agafar la comissió rectora, l'espai al lleure va ser molt important, com també va ser molt important donar entrada a moltes matèries que no entraven en les universitats que existien fins aleshores, com era la sociologia, o com era el feminisme, o com era el medi ambient. No eren coses fora sèrie. Així el doctor Toni Lloret va ser el primer que va començar a parlar. Estem parlant dels anys començament dels 70, de les plaques fotovoltaiques, de l'energia solar, coses que ni s'havien sentit dir mai, però arreu, i a Europa les sabien. Clar, Espanya s'estava en una altra situació. Aquest va ser el primer cartell anunciador, tinc l'original, gràcies al Joan Ané, el primer cartell original de la primera universitat de l'any 1969. I el GREC editava una revisteta ciclostilada en aquell moment, que era Sant Joan i Barres. Aquesta és la portada de la número 1. Bé, Enric Larreula va elaborar una auca parlant de coses que passaven aquí. Ara no dona temps per a molt més. I es va reproduir. Bé, ell deia que en el punxo el que feia de cliché ho feia, marcava per a que després el ciclostil o el que siga ho produïra. Bé, després passa un altre capítol on ve la universitat del 1973, molt important precisament perquè era l'any del manifest, l'any que van dir que en català es podia anar a tot arreu i en català es podia fer ciència. I, per tant, a partir d'ahir es va fer un manifest per tots els especialistes que eren professors del primer nivell mundial, venien de tot arreu, dient que en català es podia fer. Una altra cosa és que s'havia d'avançar més en la terminologia, que no existia tota, però es va fer el manifest, va ser l'any del manifest. I així el doctor això es reprodueix 2 vegades perquè al final diu una paraula. Jo he pensat que havia exercit la professió de pediatre, tornar a exercir el màxim de dignitat. Es repeteix perquè al final diu una cosa que no apareix així, que és metge, però és principalment humanista i historiador. O era metge o era jove, ara ja no sé què soc. Tota la vida una gran tendència per tot el que diem humanitats. Jo he pensat que havia exercit la professió de pediatre, tornar a exercir el màxim de dignitat, però la meva especialització és doble, tot el cantó de la història, sense no haver posat la llengua. Bé, el que diu és que, malgrat ser metge, que ell és especialment humanista. Bé, en l'any 75, 76 i 77, per la quantitat de gent que venia, es desdoblà la universitat. L'any 75, concretament,
el desdoblament va ser 2 edicions a Prada, l'any 1975, del 20 al 30 de juliol primer i la segona tongada del 20 al 30 d'agost, igual, l'any 75. Després, l'any 76 es va desdoblar en tres edicions. La primera va ser a Prada, del 20 al 30 de juliol, la segona va ser a Vic, al seminari de Vic, perquè Ané, el Jordi Mir, tenien, el Narcís Garrolera, tenien contactes en el bisbat i en el seminari es va fer, i aleshores del 3 al 13 d'agost es va fer a Vic, i després del 20 al 30 d'agost es va tornar a fer a Prada, 3 vegades l'any 76. L'any 77 es va tornar a desdoblar, però ja només una vegada a Vic, del 3 al 13 d'agost a Vic, i del 20 al 28 o 29, crec, aquí a Prada, l'any 77. L'any 78 ja el grec volia deixar-se i el grec va transferir tota l'administració, va transferir a la comissió rectora, que és la que va encapçalar el Joan Ané. El grec es va quedar ja al marge. Parla un poc de l'etimologia de paraules que per el procés patrimonial van evolucionant, però en canvi per la part culta recuperen l'ètim del llatí. Bé, continuem, no donant molt temps a més. Aleshores, n'hi ha la distribució de tot el que va passar aquests anys, que va tornar a ser molt activa la universitat, i un dels professors, en aquest cas Llorenç Planes. Hi ha una tentativa constant de transformar en veritable universitat inicialment no era això, no era destinat, no era això. Bé, això ho passa ja ràpid, acabem. És l'Andreu, no me'n recordo. No, el company de guia que va morir en un accident de... El Josep Guia. Bé, així és una carta que la universitat, molt, no sé, per coneixences o el que siga, se li va demanar al Ministeri Central una ajuda de 10 milions de pessetes en aquell moment, no ens donaren cap. I així és la contestació del Javier Solana, que era el ministre de Cultura en el seu moment. Bé, així són unes estadístiques dels pressupostos, uns diagrames dels pressupostos, començant de l'any de la comissió rectora, començant de l'any 78 fins a l'any 84, que havia passat de vora 4 milions a 17 milions. Així tenim la part de dalt de tot, el Til Stigman, que el veureu, i baix Maria Mercè Marçal i Eliseu Climent. Una trobada d'economistes que es va fer a Sant Feliu de Guíxols, aquí a la part dreta de dalt el Vicent Soler, de conseller anterior de la Generalitat Valenciana, l'Ernest Lluc, que el vegeu ahí baix, l'Enric Assasas quan era president de l'Institut. Bé, un altre àudio este és important i en això acabem. No havia cursos universitaris, perquè començaré no volem cursos universitaris, sinó que havia de ser el lloc on es construïen els cursos centrals. I el que cal és que les seccions, això m'hi ho diu de vegades, una secció que només és de Barcelona no cal que la fem. Si hi ha només és de Barcelona no cal
Després, que hi ha d'haver que la Universitat de l'Estiu és per construir països catalans, no per una universitat. I construir països catalans vol dir que tot el que és preocupació de gent dels països catalans ja té estat. I jo hi feia agricultura, una cosa de paisatge, i també hi havia engegat una cosa d'esport, després hi havia un feia l'Aliant Comalades, cuines, etc. I si cal folclore, si cal sardanes, i per què no sardanes, cultura, i tot el que preocupa, que sigui universitari o no universitari, en Max Turner, com a rival, va fer deixar l'agricultura perquè va dir això no és universitat. En síntesi, estava clar que la universitat no eren les universitats convencionals perquè ja estaven. Tot i que el nivell, el grau acadèmic que requeria, ahí estava, i el prestigi de la universitat ahí ha estat, si no, no haguera durat 50 anys. Però hi havia moltes altres coses d'interès general i que gent venia precisament per això. I el que més ho va aconseguir això, perquè contactaven els interessos dels que venien, va ser l'enginyer agrònom Llorenç Planes. Les seues classes estaven a rebentar totes elles. Bé, i en això s'acaba, n'hi ha un altre àudio i s'acaba. Si me deixa passar, bé, això són les fotos de les entrevistes de la Universitat Autònoma, el Joan Domènec Ros, les conclusions. Ahí n'hi ha un diagrama per la part del volum de gent que ha vingut a cada secció i als tallers durant els anys de la comissió rectora, i ahir un quadre dels interessos del grup cultural de la joventut catalana i del grec, els interessos que anaven en favor d'uns o els altres. Això ja són les fotos de les entrevistes. D'aquí, de la bibliografia. I ja s'ha acabat. Això és.